No, Però però no ens direm cap a Aquesta? Ah, no, Aquesta? Ens direm cap a Aquesta? dins, no? Ah, ja cap a dins. Ens És direm igual. cap a dins, no? Ja, és igual, Ah, però són perfecte. preguntes. Ah, clar. Hem de cantar o no? Ah, vale. Però com si. Zapata, no ho pot. Solo mateix jo. Bé, així, super. Com diu allà? La... Bombero. Sí, ho és molt ràpid. Just abans. Et tires abans del terra. Amb les mans per què? Més ràpid. No, eh? No sentia per baix. A mi m'agrada. Què tal? Vale, Com? cap a baix. Ja! Ràpid, fent. Ui, tenim que canviar! Estàs una solista? Estàs preparada?